Al bosc encantat, on els arbres xiuxiuegen secrets i les flors ballen al compàs del vent, vivia un petit drac anomenat Draco. Draco era un adorable drac d'escates taronges i ulls brillants, però tenia un petit problema: no sabia volar. Des que va sortir de l'ou, Draco havia intentat aprendre a volar com ho feien els altres dracs al bosc. No obstant això, per més que batia les ales i saltava des de les branques més altes, sempre acabava caient a terra amb un suau cop. Desanimat, Draco va decidir refugiar-se al cim d'un arbre, on se sentia segur i protegit. Passava els seus dies observant el món des de les altures, somiant en volar i explorar el cel blau com ho feien els altres dracs. Un dia, mentre contemplava el bosc, des de la seva branca preferida, Draco va sentir un plor suau que provenia d'un matoll proper. Intrigat, s'hi va apropar i va descobrir un ocellet ferit amb una ala trencada i els ulls plens de llàgrimes. Commogut per la tristesa de l'ocellet, Draco va decidir ajudar-lo. Amb cura i tendresa, va embenar l'ala de l'ocellet i el va acollir entre les seves escates per mantenir-lo calent i segur. L'ocellet, agraït per la bondat del Draco, li va explicar sobre un lloc màgic on els dracs aprenien a volar, la cima del cel, una muntanya mística al cim del bosc. Decidit a superar la seva por i aprendre a volar, Draco va emprendre un viatge cap a la cima del cel. Acompanyat per l'ocellet a la seva espatlla, durant el camí van enfrontar desafiaments i obstacles, però junts van superar cadascun amb valentia i determinació. En arribar a la cima del cel, Draco es va trobar amb altres dracs aprenent a volar sota la mirada atenta d'un savi drac ancià. Amb l'alegria dels seus nous amics i la guia del drac ancià, Draco va enfrontar la seva por i es va llançar a l'aire batent les ales amb força i determinació. Per la seva sorpresa i alegria, Draco va descobrir que podia volar. En cada bat de les ales sentia la llibertat i l'emoció de travessar els cels. I des de dalt contemplava el bosc estenent-se sota les seves potes, sentint que el món sencer estava al seu abast. En tornar al bosc, Draco va compartir la seva experiència amb els seus amics i els va ensenyar que a vegades enfrontar les nostres pors és el primer pas per aconseguir els nostres somnis, i així, amb el cor ple de coratge i les ales esteses cap al cel, Draco es va convertir en un símbol d'esperança i valentia per tots els habitants del bosc.